crónica está en short. El director del Filmets, Agustí Argerí, ha destacat la presència d'aquesta sessió de Paula Starakis. Tenim l'honor que comptarem amb la presència de la senyora Paula Starakis. Ella ha treballat al Ministeri de Cultura de Grècia i és la directora del Greek Film Center, que és la parentiu de la gran institució grega que fa difusió ja no sol de curtmetratges, sinó de curtmetratges i llargmetratges grecs arreu del món. La sessió dedicada a Grècia comptarà amb una projecció de 6 curtmetratges grecs en competició. Després oferirà un tas de productes gastronòmics. Serà a les 7 de la tarda al Teatre Sorrilla. L'entrada és... Gràcies, Jordi, des de Badalona i els Fons d'Esports. La Fira d'Espectacles d'Arreu Nacional. TV3. On estàs gravant? Tenen les portes donant protagonisme als artistes del Bages. Tenia que estar cap a desembre, no? Animen Manresa durant tot aquest cap de setmana, però el gerent del Bages... Això. Sí, va, el 2011. Una de les novetats d'aquest any, que és la inclusió de les madridines. Avui encara hi ha més de 40 espectacles al carrer i als teatres, tots ells basats en les cultures d'arrel mediterrani. 3:24, gràcies. Victòria de Dani Pedrosa a la segona de la temporada en el circuit valencià de Xest. El de Castellar del Vallès s'ha vist beneficiat de l'absència d'Stoner. Tot i haver fet la pole, l'australià ha caigut en la volta de reconeixement i després no ha pogut. Pedrosa ha superat el Rossi Lorenzo. Amb el títol mundial ja confirmat per l'italià, avui s'ha decidit el subcampionat per Lorenzo i la tercera posició per Dani Pedrosa. Pel que fa 2 i mig, últim mundial per al japonès Hiroshi Oyama. Molt mala sort.